El context econòmic va millorar clarament el 2021. La recuperació econòmica es va plasmar en un fort creixement del producte interior brut que va ser del 8,9% en termes reals, en contrast amb la caiguda de l'11,2% que va patir el 2020. Així doncs, al tancament del 2021, el PIB real encara era de 3,2% inferior al que hi havia l'any 2019, abans de la pandèmia. Precisament l'economia andorrana s'està recuperant significativament de la recessió originada per la pandèmia. Bona prova n'és que els principals indicadors macroeconòmics mostren un creixement important i transversal de la totalitat dels nostres sectors econòmics. El sector de la construcció va liderar l'impuls econòmic andorrà, amb un ritme d'expansió molt elevat, que va donar continuïtat a una etapa de 6 anys de creixements consecutius. El grau d'incertesa actual sobre les perspectives econòmiques és particularment elevat i dependrà fonamentalment de l'evolució de la guerra, del comportament dels preus energètics i de si es produeix un enquistament de la inflació.